menú per menys de 5 euros i el truc és agafar productes que siguin propers, productes econòmics i tractar-los com si fossin de màxima qualitat. Aquí tenim un costillam. Llavors, el primer, molt fàcil. Tallem uns quants trossos, sense marcar, sense res. La cervesa, que estic tirant ara mateix, farà que ajudi a la descomposició de la carn, que estigui més tendra. I una miqueta més d'aigua, perquè si no l'ha de cobrir. Una miqueta de sal, pebre, fulles de llaurer, i aquí feel free, li podeu posar el que vulgueu. Jo li poso unes fulles de llaurer i una miqueta d'all. Què fem amb l'all? Piquem, que siguin així, i cap a dintre. Tot això ho posarem al forn. Més o menys, si ho poseu al forn, un parell d'horetes, i si no, el truc més senzill és tocar-ho i veure que està tendre. Quan està tendre ja està. Cap a dins. Espera. Cap a dins. Vale, perfecte, doncs tenim ja la costella. Ha estat un parell d'horetes. Però mireu. Costa. Ara està així. Si està així, estan per plorar, de veritat. Mireu com està la carn. La carn es desfà, vull dir, mantequilla. Llavors, pintem sobretot per la part de la carn. I això ho haurem d'anar pintant diverses vegades. Aquesta part, com que té molt de sucre, el que farà serà que es anirà caramelitzant. Poseu-ho al forn a xitxa, 180, 190, i alegria. I aneu mirant cada 5 minutets o així. I aneu pintant. Vinga, cap a dins. Aquesta imatge quedarà guapíssima. Aquesta imatge quedarà superxula. Però aquí està el costillam. L'hem deixat, l'hem pintat com unes 3 vegades, i per acabar li posarem una mica de julivert. Buah, és que això estarà espectacular. Buah, és que està espectacular. Bueno, vaig a provar-lo, no? Buah, això és la bomba. S'ha passat el joc, això. Proveu. Wonderful.